Sigueu benvinguts tots aquí. Un dia especial també per Santa Pau, pel fet aquest, no?, d'inaugurar doncs, un carrer en nom de la Muriel. Nosaltres ho vam tenir molt clar des d'un bon inici. S'estava desenvolupant aquesta nova zona de construcció que no està acabada, malauradament. Ens hauria agradat que això hagués tingut una continuïtat, però bé, per diferents circumstàncies no s'ha pogut acabar, però sí que tenim l'esperança que en un futur doncs, això no irà avançant i ha de ser una zona atractiva, dinàmica del municipi, on hi puguin venir doncs, viure gent del municipi, gent de fora, jovent, i pensem que això doncs, ha de tenir una continuïtat i ha de portar doncs, una gran riquesa del que és tot el dia a dia del poble, tant a nivell cultural com a nivell de fer poble com en general. No? Aquesta zona molt propera, una zona així tipus Eixample, em deia la Núria abans, no? Una zona bueno, que quedarà, doncs, esperem, en uns temps, doncs, es vagi doncs, desenvolupant. Nosaltres ho vam tenir clar, com deia abans, des del bon principi, vam dir, doncs, bueno, per la figura doncs, que representava la Muriel, l'havíem tingut al poble el gener de 2015, si no recordo malament, amb la celebració de la Fira del Fesol, va ser la persona convidada, vam estar molt contents, la Núria va aconseguir que vingués, bueno, i tenia això, aquesta proximitat, era una persona afable, una persona que es feia estimar, i per tot plegat i per la figura, no tant, abans parlàvem amb en Jordi, no tant com la figura de la Muriel, més per la part política, vale, de la seva curta etapa malaurada com a política de Junts pel Sí dins el Parlament, no tant com aquesta part, que sí, que també és molt important, però si no, nosaltres pensàvem que és més amb la figura doncs, la Muriel com a presidenta d'Òmnium Cultural del 2010-2015, que va fer una gran feina i que bueno, va lluitar i dia rere dia, hora rere hora, doncs, per la llengua, per la cultura del país i per fer un país doncs, més fort, més cohesionat i que, bueno, un país doncs, que dia a dia avanci imparable fins a arribar doncs, a l'objectiu que tots tenim o molts tenim en ment. No? En nom d'Òmnium, Garrotxa, la veritat és que ens fa molta il·lusió que Santa Pau sigui el primer dels municipis que honora a la Muriel. El següent sabem que serà Besalú, perquè estan treballant en una plaça que també es dirà plaça Muriel Casals, i l'Ajuntament d'Olot ha dit específicament que per un acord del ple, fins al cap de 10 anys d'haver-se mort una persona, no poden posar-li el nom enlloc i que aquest és el motiu pel qual Olot no té, en la immediatesa, no pot posar el seu nom, però que espero que quan sigui el moment també s'hi afegeixi. A mi, el primer que em ve al cap quan, no avui, altres dies, des de que la Muriel no hi és, em trenca molt el cor cada vegada que fem just aquest mateix recorregut que hem fet amb tu, Jordi, perquè és el recorregut que vaig fer l'última vegada amb la Muriel. Venia a donar el Fesol d'Or i vam aparcar darrere el poble i el tros que vam fer, si hi havia nords, és que era increïble, perquè recordo dos senyors diferents que estaven llaurant, el gener doncs, és l'època, i van deixar l'aixada i van venir a saludar a la Muriel, a fer-li petons i a dir-li no defalleixi, no defalleixi, senyora Muriel, no defalleixi, perquè amb vostè tenim posada tant l'esperança que ens en sortirem. Gràcies, Òmnium Cultural. Gràcies, Maria. I gràcies també a les amigues de Sabadell que han vingut també a temps de companyia. A veure, parlar de la Muriel com a germana em costa molt difícil, sobretot en uns moments en què tothom ha dit i ha escrit tantes coses sobre ella que no m'atreveixo a afegir res més. I també em passa una cosa, és que parlar de la meva germana, com que ella i jo tenim una història comuna, una història familiar, se'm barregen les històries, per tant, no fa molt difícil. És com quan parles de la teva mare. Quan parles de la teva mare, parles de la teva mare, però parles també de tu.
És el que ens passa en aquests casos quan doncs, hi ha algun reconeixement, perquè n'hi ha, creieu-me, un munt de reconeixements a la Muriel, les medalles d'honor del Parlament de Catalunya, de l'Ajuntament de Sabadell, de l'Ajuntament de Barcelona, carrers aquí a Santa Pau, que estem molt agraïts, òbviament, Giroles, a la Catalunya Nord, em recorda la Muriel, i tot plegat, no? Que se'ns barregen moltes emocions. Per un costat, el goig de veure com som com a societat, no? de una societat que és tan responsable però al mateix temps tan agraïda que amb una dona i amb una persona com la Muriel, que els que vam tenir la sort de poder-la conèixer en major o en menor intensitat i amb diferents facetes, com molt bé diu la Isabel i explicava la Núria també, però que era una persona d'una dimensió extraordinària i sobretot, i potser la més important era la humana, però també molt polièdrica, tant et podia parlar de l'alta cultura com tenir la capacitat d'acabar parlant de les coses més mundanes i de les coses més humanes. Doncs possiblement és aquest un dels motius, no? que la Muriel doncs, encara sigui tan recordada i tan estimada i tinguem tots plegats aquesta necessitat de fer-li aquest reconeixement, no? I per tant se'ns barreja una joia, no? Una alegria en certa manera de poder-nos trobar, però al mateix temps doncs és una miqueta inevitable, no? de caure doncs, amb aquesta enyorança i se'ns barregen sentiments, i però jo penso que jugant una mica amb això que també ens va ensenyar la Muriel, de jugar amb les paraules, no? Doncs, que tots plegats el que estem fent doncs, és reconvertir aquesta enyorança en esperança, no? I amb l'enyorança dels que sabem i tenim la certesa que no hi és, però que ens està d'alguna manera veient o que està doncs, compartint aquests moments amb nosaltres i que també doncs, de ben segur està plena d'esperança dels temps que vindran. No? I sobretot també que tinguem molt present, no? Aquest llegat seu de quan sembla doncs, que tot està perdut, quan semblava en aquests darrers 7 anys, no? De pensar que amb la Muriel no de la la principal projecció pública que va agafar va ser a partir de la manifestació del 10J del 2010, si recordeu la retallada de l'Estatut i que doncs, des d'Òmnium es va dir, i la primera junta de la Muriel, de la qual jo tenia la sort també de ser el tresorer, que si hi havia una retallada de l'Estatut, Òmnium intentaria canalitzar doncs, tota la reivindicació contra aquesta retallada de l'Estatut. Clar, ja la Muriel va agafar una dimensió brutal, però que jo no era de la nit al dia, jo era la forja d'una persona doncs, que amb el pas dels anys havia anat creant un caràcter, no? I allà tothom va poder conèixer una Muriel doncs, amb aquesta capacitat de contundència i al mateix temps doncs, de saber doncs, que només hi podem arribar si serem tots junts, no? Imagineu-vos aquella manifestació, va acabar amb el president Montilla aguantant una pancarta, però que la gent, el poble va superar els líders, per dir-ho d'una manera, i ens discutíem per si el lema havia de ser Som una nació, nosaltres decidim, i la gent va sortir al carrer cridant independència, no? I jo recordo que amb discussions fortes que teníem a la Junta, perquè en compte del que alguns volen dir, i coincideixo amb l'Isabel, que s'han dit moltes coses de la Muriel, però la gent diu, no, era una dona molt dòcil, mira, em sap greu, que deia, això és mentida. Dòcil no, una de vegades era educada, era... Sí, però... Dòcil? No, el que passa és que sí que tenia una capacitat molt gran per escoltar i com que tenia aquesta capacitat per escoltar la gent confon els termes, però dòcil de cedir no seríem on som avui com a país si la Muriel hagués sigut dòcil o podem la secció més dolenta del terme dòcil, eh? I aquesta és una realitat.